Hola, sóc Jordi Moreno, sóc atleta i avui m'acompanyareu en un dia meu d'entrenament normal. Ara m'ha preparat els trastos i estic amb vosaltres. Conforme anireu comprant al llarg del dia, l'atletisme ocupa moltes hores i més si estàs a un nivell prou elevat. Normalment el meu entrenament sol durar de 4 hores, intentem sempre partir-ho per matí per l'esprà, però ja que és la meva afició, no em sap mal fer-ho. L'afició eixa em ve de menut, sempre m'han agradat les carreres, m'agrada córrer i també perquè m'agrada molt el deport. Aleshores m'agrada fer l'esport i no em queixo mai per estar tant de temps corregents. Podreu comprovar que així ha posat així com si estiguera ensenyant els regals de la comunió, però sóc un poc quimerós perquè ja que me'n vaig fora cada dia a entrenar, si em falta alguna cosa després no puc completar bé l'entrenament, aleshores m'ho prepare tot i així no em deixo res mai. Però sí que és de veres que a voltes molta gent m'ho diu que sóc massa quimerós per les coses. Anem cap a Gandia. Ara farem la sessió de musculació i després per l'esprà farem la sessió tècnica. Anem per allà. Ja estem a Gandia, ara passarem així dins al gimnàs de Luismi. Així és on realitzo jo l'entrenament de musculació i vos presentaré a Luismi, que és el meu entrenador. Bones. Hola Jordi, bon dia. Què passa, màquina? Entrenant? A veure si fem un poquet. Molt bé, amb aixecant. Anem per allí a canviar-nos ja. Avant, molt bé. Hola, soc Luis Miguel Sabater, atleta professional, i el meu gimnàs, que es diu L-Training, en Gandia, en la calle Reus de Corella, ve tota la gent a preparar-se per a la condició física, competicions, oposicions, i Jordi el que fa en el meu gimnàs és preparar totes les proves d'esforç, de força, per a després realitzar les carreres. Entonces realitza una sèrie d'exercicis, tots individuals, específics per a ell, i treu un alt rendiment esportiu. Jordi comença calfant com qualsevol dia, i després fa uns minuts de calfament per activar el cos, augmentar les pulsacions cardiovasculars i començant el que és el preparatiu de la sessió inicial cada dia. Fa uns minuts de carrera aeròbica i a continuació fa unes poquetes abdominals, estiraments bàsics i passem a lo que és a fer tot el treball en la maquinària específica. Un dels exercicis més importants que fa Jordi és la sentadilla pel treball de les cames i de tot el cos. El més important sempre és un quart de moviment de lo que és baixar el cos, que és el moviment de la sancà, moviment que fem de sentadilla. Si fera moviments hasta baix de tot, la cama faria un recorregut més llarg, la cama faria més redona i la impulsió de cames sempre treballes des d'un quart del moviment, impulsar perquè les cames sisguen. I una de les condicions més importants de tot el treball d'un atleta és fer tots els exercicis a màxima velocitat possible, de manera contínua, sense descansar i no atrofiar el múscul, sinó fer-lo explosiu i dinàmic per poder impulsar i fer les sancades molt llargues. Ara Jordi el que fa són moviments de sancà marcant els 90 graus completament en les dues cames. Un exercici per a impulsar les cames i, com ha dit antes, sempre buscant la velocitat dels moviments. Una cosa impulsiva i ràpida sempre perquè sigui explosiva. Molt bé, aquest exercici són tots exercicis explosius. És per a la dinàmica del moviment partint en la carrera. Tot això serveix per a l'hora d'impulsar les cames quan eixes corregent, en la salida i incorporació a la carrera, enfocar tot el cos a lo que és una explosivitat en carrera i manejar-se ràpid, impulsant totes les cames cap amunt. Molt bé. Ara Jordi fa en la resta d'exercicis del tren superior el que és un complement de tot el treball del cos. Entonces treballem el pit, braços, muscles, tot el que és el reforçament per a controlar després en la carrera la posició de braços conforme té que córrer, la impulsió de força i sempre la dinàmica de moviments continus i que no siguin lentos per a no atrofiar la musculatura. Han vist conforme entrena diàriament Jordi en el que és una sessió diària dels dies que ve durant la setmana.
En l'entrenament, el més important és que Jordi té superdiferenciat un treball individual de les seues sèries, conforme té que fer-ho per al treball explosiu, en aquest cas per a l'atletisme, i un control superindividual. En cada sessió, Jordi realitza, com han vist, un calfament, uns exercicis exclusius per a la seva carrera, una finalització, compensació del cos i un treball completament personalitzat que diàriament jo estic controlant-lo. Jordi acudeix el que és una cosa entre 4 i 5 dies a la setmana i d'ací passa a fer el treball en la pista d'atletisme i altres complements que ell realitza diàriament. Ja estem ací, ara comença ja el meu entrenament tàctic i tècnic i ara vos presentaré la meva entrenadora Bea. Ella és Bea Boig, la meva entrenadora, en ella passa tots els dies entrenant i em fa tot l'entrener i m'acompanya a totes les competicions també per animar-me. I vos deixo en ella que jo me'n vaig. Hola, bona vesprada. Jo soc Bea, soc l'entrenadora de Jordi i ell va començar la segona sessió i va fer una miqueta de tècnica després del seu calfament i farà unes sèries de 50 metres. Esta matí ja ha fet la seva sessió de peses i ara té la segona part de tècnica per a finalitzar. Jordi té 23 anys, és una persona molt jove, fa 2 anys que l'entrene i ell té un afany de superació molt gran, inclús per al meu gust un poc massa gran, i hi ha que anar progressivament, ell sempre vol anar un poc més de lo que hauria d'anar. És una bellíssima persona i pots comptar en ella sempre que vulguis, sempre està a la teva disposició. En un principi em va costar molt fer-me la idea d'agarrar-lo perquè en l'escola d'atletisme de Tavernes tinc xiquets des de 5 anys fins a 14 anys, és el més major, i ell implica entrenar molts dies a la setmana. Ell fa un entrene de 5-6 dies setmanals, descansa 1 o 2 com a molt, i com he dit abans, entrenar 3 hores diàries. Se ho compagina en els estudis i es parteix l'entrene en la medida de lo possible de matí i de vesprada. Estic sempre que puc en ell i en les competicions més importants. Top! Molt bé. Jordi en aquests moments milita en el club d'atletisme Fent Camí. S'han classificat per a la final del Campionat d'Espanya. El club compta amb ell com a titular en el centre i en els relleus. Jordi, tornes trotant, per favor? La recuperació és activa. Estires un poquet mentre la recuperes i tornem a fer una altra. Ara ve la part més bonica de l'entrene, perquè després de tot el dia pegant-li ja hem acabat. No, però la veritat que l'entrenament és bo, perquè quan arriba a les competicions el dones comptes de tot el treball que has fet i ahí està el fruit. I en Bea, no sé el que haurà dit de mi, però jo la trobo una molt bona xica, una gran amiga, que és essencial entre entrenadora i atleta, i entre els dos ens comentem a nivell professional o a nivell d'amistat, de falles i de tot el que siga. Ella ha sigut una gran atleta a nivell nacional,
una de les millors d'Espanya de 400 metres i tindrà com a entrenadora, doncs, per mi és un orgull. I res, espero que vos hagi agradat el meu ratet que heu estat amb mi. I una cosa vos dic, si teniu pensat fer algun esport, este no vos l'aconselle. Adeu a tots i moltes gràcies.